Saltiri anglocatalà de París és una obra extraordinària, és a dir, és una obra que està a l'alçada dels grans manuscrits europeus d'aquest període. I té una característica bàsica, que és una obra que va heretar dels tallers anglesos, els millors tallers anglesos, podríem dir, els més sobresortits, no vull dir els segons, vull dir els primers, que recuperen la tradició, una tradició molt reculada, que és la del Saltiri d'Utrecht, el medieval, des del punt de vista de la iconografia del llibre, però que estan dins una onda, dins una onada estilística, que és la del 1200, dins, per tant, de la cultura bizantinitzant oriental que s'imposa en aquest moment. De tota manera, cal dir que aquests miniaturistes anglesos treballen a finals del segle XII i que el seu paral·lel més important en el context que ara ens interessa més proper, són les pintures de Sigena, aquestes famoses pintures que tots hem sentit a parlar darrerament per raons diverses. Aquesta cultura figurativa de Sigena està present en un llibre en color, perquè clar, Sigena ho veiem bastant a blanc i negre després que van ser cremades al 36. Però a més d'això, és a dir, aquest llibre sabem que va arribar a Catalunya molt aviat, perquè era un llibre que no es va arribar a tancar, aquests tallers anglesos no van aconseguir completar l'obra i van deixar tot un seguit de miniatures sense color, és a dir, només dibuixades. Aleshores, no sabem quines eren les circumstàncies, vull dir, això va quedar penjat durant molt temps, fins que en el segle XIV es decideix que aquest llibre s'ha de concloure, s'ha de tancar d'alguna manera, i es crida a Ferrer Bassa i al seu obrador perquè completi aquestes miniatures. Va colonitzar, per tant, els dibuixos del segle XII, hi ha unes miniatures que són un mix, és a dir, que són heterogènies en aquest sentit, tenen una base del XII i una capa d'acabat del XIV, i després arriba la continuïtat amb tot un seguit de miniatures que són pròpiament catalanes, fetes en l'obrador de Ferrer Bassa i que tenen unes característiques diferents a les del taller anglès, tot i que, al meu parer, Ferrer Bassa va estudiar aquest taller anglès. Una cultura figurativa, per tant, de primer ordre, vull dir que necessitaríem molt temps per explicar-la amb tot el detall que mereix.